Porreig estrena la ruta dels templers i obrers amb una visita teatralitzada oberta al públic. Bon dia. Avui inaugurem la ruta dels templers i obrers, una ruta que és un recurs nou del poble de cara al turisme, als visitants del nostre poble. El passat diumenge 29, Porreig va estrenar la nova ruta dels templers i obrers, un itinerari autoguiat a través del qual es pot conèixer Porreig, la seva història, el patrimoni i els orígens industrials, rurals, històrics i naturals. Durant els darrers mesos s'han fet les tasques de renovació d'alguns plafons informatius i se n'han instal·lat de nous per indicar aquesta ruta circular que uneix diversos camins i senders que ja existien, convertint-los en un nou atractiu turístic per conèixer els entorns del municipi. Els participants en aquesta ruta inaugural es van trobar a 9:45 a la plaça de la Creu per iniciar aquest camí circular. Al llarg del recorregut es va oferir un refrigeri i la ruta estava amenitzada amb representacions teatrals i visites guiades als diferents espais. L'estrena d'aquesta ruta va ser possible gràcies a la col·laboració entre l'Ajuntament de Porreig i entitats com l'Associació Cultural Templers de Porreig, l'Associació de Veïns de Calpons i també el Museu de la Colònia Vidal, ja que, tot i no formar part de la ruta, va aportar els seus actors a la part teatralitzada de la visita de Calpons. La ruta comença per la part medieval del poble, en espais com l'església de Sant Martí, la plaça dels Templers o el castell, i seguidament es dirigeix cap a la colònia de Calpons, on porta els visitants a veure l'església, coneguda com la catedral de l'Alt Llobregat, la torre de l'Amo o l'edifici del Botànic Ardes, per acabar tornant resseguint el riu Llobregat. El total de l'itinerari és d'aproximadament 5 quilòmetres, que en el cas de fer-la de manera autoguiada té una durada d'entre 90 i 120 minuts. L'estrena d'aquest projecte forma part del treball que s'està fent des de finals de 2019 dins del Pla de Dinamització de Porreig, que ha portat a la creació de la marca turística del municipi amb el lema Porreig, terra d'orígens. Orígens rurals, naturals, històrics i industrials. La intenció de l'Ajuntament és convertir el turisme en una font tant de desenvolupament econòmic com de promoció del municipi.